Vinga, 3, 2, 1. Bona tarda, Nacho. Arriba la final a 4 de la Eurolliga. Què és el que fa tan especial aquests tipus d'esdeveniments? Home, jo crec que el que fa realment important una Final Four és que es troben els 4 millors equips d'Europa i, a més, el format de ser una semifinal a partit únic i una final, evidentment, a partit únic, això fa que tingui un al·licient especial i la veritat és que és una competició molt maca. Quin ambient podrem trobar divendres al pavelló d'una ciutat com Londres? Home, jo no sé si hi haurà molta gent del mateix Londres que hi vagi, perquè ja sabeu que a Londres no hi ha una gran tradició de bàsquet, malgrat que l'Eurolliga vol potenciar aquesta ciutat com a seu i que tingui un equip, a més, per properes edicions de l'Eurolliga, però el que és segur és que diuen que un parell de 2.000 seguidors del Barça, segur que del Madrid aniran uns quants semblants i, home, l'afició segurament més nombrosa serà la d'Olympiacos, que aquests sí que acostumen a arrossegar 6-7.000 persones, i els russos m'imagino que aniran 2 o 3. Com vius des de la barrera, després de molts anys sent protagonista directe? Home, sempre és millor jugar-hi que no pas ser fora, no? Però, evidentment, t'hi acostumes perquè ja porto molts anys retirat i la gràcia d'això és poder viure en directe també esdeveniments d'aquestes característiques. No és el mateix, sens dubte, però també ho vius d'una manera especial. A banda d'arribar a aquesta final els que més ho han merescut, penses que hi són els 4 millors equips europeus? Replantejant la pregunta, hi trobes a faltar alguna esquadra? No, jo crec que s'ha colat l'Olympiacos, però no podem que sigui una sorpresa. Ja l'any passat no era un dels candidats a entrar a la Final Four, no era candidat a guanyar el Barça a la semifinal, evidentment ni de bon tros era candidat a guanyar el CSKA a la final i al final va ser el campió d'Europa. Per tant, vull dir que és un dels clàssics també de la competició i d'altra banda Madrid, CSKA i el Barça jo crec que han fet amb diferència una gran Eurolliga i és normal que hi siguin. Jo, per tant, crec que els 4 millors equips són. Veus viable un format tipus Copa del Rei amb quarts, semis i finals o creus que no és traslladable a l'Eurolliga? A veure, podria ser traslladable, jo no dic que no descarto una cosa d'aquestes, penso que el format de la Copa del Rei és molt interessant, de fet tant l'ACB com l'Eurolliga han aconseguit tenir uns calendaris i un sistema de competició, la veritat és que molt maco i podria ser factible. El que passa és que també necessites tenir segurament una miqueta més de dates perquè ja saps que la competició de l'Eurolliga aquest any, el top 16 ha passat de tenir 6 partits a tenir-ne 10 i això fa que el calendari estigui molt atapeït. Per tant, implicar encara més en contres no és fàcil. A nivell tècnic, quines creus que poden ser les claus que marquin el desenvolupament de la competició? És difícil, el Barça arriba amb molts lesionats i per tant aquesta semifinal amb el Madrid m'imagino que el Barça la plantejarà una miqueta, intentar que el partit no sigui a molts punts, sinó més aviat controlar el ritme, intentar que els tiradors del Madrid no siguin capaços de notar facilitat, és a dir, com té molts lesionats i problemes tant el seu joc interior com exterior, buscar un partit segurament a pocs punts. L'altra semifinal, home, és una reedició de la final de l'any passat, per tant, jo diria que el CSKA és el favorit, però atès una miqueta el que vam veure l'any passat, qualsevol cosa és factible. Jo crec que el CSKA és ara mateix l'equip que té més capacitat i més equilibri entre el seu joc interior i exterior, és un equip potentíssim, i si la resta d'equips no són capaços de, si més no, intentar que aquests homes puguin desenvolupar el seu joc, home, tindrà un favoritisme especial, però compte perquè la resta d'equips també. T'atreviries alguns noms propis, a priori, que creguis que puguin destacar i ser els grans protagonistes d'aquesta final? És molt difícil, però jo he destacat dels 4 equips sempre hi ha un home que és el líder, que arrossega la resta de companys. Jo crec que, per exemple, en Olympiacos el nom d'Spanoulis és evident que és l'home més perillós i el jugador a defensar. Per part del Madrid jo destacaria Rudy, malgrat que té altres jugadors, podríem parlar de Lluís, de Mirotic, etc. I el Barça és evident que Navarro és el jugador més carismàtic i l'home que assumeix un rol decisiu en partits d'aquestes característiques. Segurament el CSKA és el que té aquest perfil una miqueta més dispers. Podríem dir de Teodosic, que és el seu base, un jugador molt bo, però que a vegades se li en va una miqueta el control del partit, és més temperamental. I jo el CSKA destacaria Kriapa, que és un equip 4 alt capaç de fer una miqueta de tot, que ja porta molts anys jugant al CSKA, que domina i controla el vestidor. El fet diferencial dels 4 equips, t'atreviries a dir... Cadascú d'ells, home, jo crec que el CSKA, sens dubte, és un equip poderosíssim físicament. A banda del que pugui ser més una gran qualitat individual, és poderosíssim. Són ja
durant molts minuts jugant amb dos interiors que són Krstić i Camp, que tots dos mereixen 2,15. Són uns jugadors potentíssims físicament. El Madrid és el talent dels seus jugadors exteriors, claríssimament. Olympiacos depèn una miqueta de l'estat de forma en aquell moment puntual d'Spanoulis, i el Barça és una miqueta una incògnita. Si hagués arribat amb tots els seus jugadors, tot i no ser el gran favorit, seria capaç una miqueta de tot, però també dependrà segurament una miqueta de la capacitat mental que tinguin els jugadors del Barça per assolir i assumir els problemes físics que tenen, i després, sens dubte, com estiguin abans. Si haguessis d'escollir un quintet ideal, independentment del que pugui passar, ara a priori, i si alguna posició es doblés? Si em deixes fer una miqueta que vulguis o no, doncs el que dic, els líders d'aquests equips, jo jugaria amb Spanoulis, Navarro, Rudi, malgrat que és un triangle exterior una miqueta petit, i jugaria amb Krià per aquesta posició de 4 i com a 5 amb Krstić. Ara que no ens sent ningú, ens podries confessar a la intimitat Rovirosa ronca a les nits? Ara que no ens sent ningú, no sé si Rovirosa dorm a les nits, perquè quan viatgem dormim en habitacions separades, però li preguntaré. Deixem aquesta propera entrevista que fem aquí a l'estació del Nord, doncs us contestaré aquesta pregunta. Et mancaria alguna pregunta que no t'hem fet i t'agradaria parlar-la? Home, no, si és parlar una miqueta de la Final Four, doncs igual el típic que es diu, qui serà el jugador més valorat de la Final Four? Ja saps que això normalment acostuma a ser de l'equip que queda campió, i per tant ara serà difícil de saber, però podria ser Krià per la Moltes gràcies, Nacho, bon viatge i que passeu de meravella. Gràcies a vosaltres, ens veiem a la tornada.